Són molts els que cerquen fórmules per fer més païble el confinament als seus veïnats. A Pollença n'hi ha que han optat per la música. Els cantautors Damià Oliver i Jaume Mas, que són veïnats, fan viatjar les seves melodies des de les balconades de casa seva. Una manera de donar força, alegria i esperança als que queden tancats a casa. De fet, Damià Oliver ha aprofitat per publicar un treball homònim. Trobo que són moments en què ens ajudarà molt compartir, obrir el nostre cor i el que tenim de dins per fer aquest viatge interior individualment i plegats i acompanyar-nos entre tots i que la música ens pugui ajudar a calmar l'estat d'ànim i enfocar-nos en el que és positiu i en la llum.